Os de Balaguer ha celebrat aquest diumenge 24 d'abril la 34a edició de la Trobada de Campaners i la 23a Fira de la Campana. Es tracta d'una activitat organitzada des del mateix Ajuntament del municipi i la Confraria de Campaners de Catalunya que s'ha convertit ja en una tradició del darrer cap de setmana d'abril. Segons l'alcaldessa d'Os de Balaguer, Estefania Rufac, la festa d'enguany ha estat un èxit, tant pel que fa al nombre de parades com de campaners. La veritat és que hem tingut un gran èxit, hi ha un munt de parades, hi ha un munt de campaners, que és l'important, que era el que volíem nosaltres, no? Que a la trobada hi hagués un munt de campaners. La veritat és que em sembla que en tenim més de 50-60 inscrits i bé, ja ho podeu veure, el campanar no para de sonar i els carrers estan plens de gent, o sigui que és l'important, que és això, no? Tornar a viure la festa dels campaners. Tenim el toc especial que se va crear aquí a Os de Balaguer per reivindicar una lluita que creguéssim necessària, i aquest any doncs, ho farem pel català i per l'escola en català, que una altra vegada ens tornem a trobar atacats i que creiem que l'hem de defensar i no podia faltar aquest toc per la llengua. Igual que l'any passat, les activitats s'han concentrat totes en un dia, que ha començat amb l'esmorzar popular. Des de les 10 del matí fins a les 12 del migdia, tots els assistents han pogut escoltar les diferents demostracions de tocs de campana a càrrec dels campaners i campaneres assistents, i a les 12 del migdia s'ha fet la lectura del manifest. D'aquesta 34a trobada de campaners d'Os de Balaguer és un toc d'atenció a aquells que ens volen tocar la llengua i l'escola catalana. Seguidament, hi ha hagut el toc especial d'Os de Balaguer a càrrec dels campaners i campaneres d'Os. La festa ha estat visitada també pel president de la Diputació, Joan Talarn, i per Meritxell Serret, que han signat el llibre d'honor del municipi. El punt final de la jornada l'ha posat un dinar popular.